Hola, Mocos. Hola, Mocos. ¿Molu Carmelu? Sí. Hola. Hola. Diana, mira. No, espera. ¿Dónde está? ¿Cómo está? Bueno. Aquí. ¿No? ¿Miró? Gracias. ¡Hola! Aquí ya se marchó. Ya. María de tu carro. Julia, vas a un caramel, Vas a un caramel. Mira el tiempo cuando la vas a ver. Anem a buscar, jo t'ajudo. I dos. I la Julia també. I se'n vaixa. I se'n vaixa. Pobre. I podeu anar a menjar, vale, Julia? Dóna'm la mà. Dóna'm la mà, jo t'ho compro. Ei. Aquesta era el caramel. Gràcies. Gràcies. Oh, patxa. Imagina. Molt bé! Ja està! Ja està! Rico! Mira! Ui, de foc! Ui, de foc! Molt bé! Ja està! Ja està! Ja està! Ai, ai, ai! És el patxe! És el patxe! És la patxa! Ara parla amb el patxe. Són bons, Juli. Què et diu el patxa? És molt bon. No. Anem a la taula! On ha de seure? On ha de seure? Allà! Allà, a la taula! La taula! Vull que no caigui! Anem a la taula! Com seiem? Oh, però que ho feu bé! Oh, que ho feu bé, senyora! Hola! I tu ets agafa la cadireta i acosta. Acosta una miqueta més, David, fem una cosa, fem això. Acosta, t'acosta. Fem els carmels, però acosta que donaran els carmels. Què es diu, què es diu? Què es diu, Jana? Què es diu? I en Fede, com en Fede no hi ha la carta? Acosta, t'acosta. Dóna-li la carta, Fede. Ves, des de la cadira. Estan realitzant molt bé, no us mogueu de la cadira, s'emporta la cadira al cul. Que ben educats. Ojalà arribessin a Nadal així. Un bé, Jan, que guapo. Molt bé, Jan. No arriba la carta. Digues, té, patxa. Però tu què li dono al patxa? Que no l'he donat, que no l'he donat. I els carmels, Pau? Com els carmels? Ara! No, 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 no,
Yeah.